Hola, sóc la Mamen de Teatre. Estem al Teatre Poliorama fent Delicades. Com podeu veure, això és el nostre cel, el cel de Delicades, i l'arbre. Aquest arbre tan especial que fa prunes o... ja ho veureu al final de l'obra. La Mamen Duch i 4 companyes més de classe van formar ja fa més de 15 anys l'Esté de Teatre. Ha participat en tots els espectacles d'aquesta companyia i ara, amb Delicades, torna a l'escenari del Poliorama, on ja han celebrat 100 funcions, amb text i direcció d'Alfredo Sanzol i 2 homes incorporats al repartiment. Cada nit ens expliquen les seves particulars històries. Estem parlant d'històries, perquè són 18 històries l'espectacle de Delicades, però no totes les històries són delicades, i més aviat que Delicades és... L'Alfredo sempre diu que es diu Delicades perquè són dones que no van poder ser delicades. O sigui, són dones amb molta força i molt potents. Hi ha històries de tot tipus. Demana-li, que a tu no et cal, que ets tu, una monja. Però si no et deus dir recordar de com era el seu cos. Com era la seva polla, te'n recordes? Al ser tot dones, a l'inici va dir la meva àvia tenia 2 germans, podria ser, i nosaltres, sí, pot ser, posem homes a dintre la companyia, és el moment. I aquí va començar a explicar totes aquestes històries, tots aquests lligams familiars, que jo crec que són molt particulars, però molt universals. Què heu cuinat? Sopa de fideus amb ave crem. Això no té cap mena de substància. També tinc una mica de morcilla, de Burgos. Un millor! Amb 100 funcions ja s'han acostumat a nosaltres, els homes, perquè pobres han sigut ells que s'han hagut d'adaptar. Nosaltres som molt potents. Digues que sí, home, no te'n passis el fum i ja està. Pels teus peus, no crec pas que sigui dolent. Comencem ara a compartir les teves debilitats culturals, però sense deixar el teatre. Què has vist últimament? He vist moltes coses, he estat bastant temps a Madrid aquesta temporada i he vist moltes coses allà molt interessants. No havia vist Agost aquí i em va agradar molt Agost a Madrid, amb la Carmen Machi, l'Amparo Baró, un molt bon espectacle i molt bones actrius, em va entusiasmar. Y ahora tengo que ver cómo atacas uno por uno con saña a todos los miembros de mi familia. ¿Atacar a mi familia? ¿Cuándo te he atacado? ¿Te he atacado alguna vez? Aquí vaig anar a veure la Hedda Gabler l'altre dia, em va agradar moltíssim, uns actorassos també, una aposta. He dividit l'assaig en 2 parts. La primera parla de les forces que el dia de demà transformaran violentament la nostra civilització. M'encanten aquests actors com el Pablo o com la Laia, que es llencen a la piscina, que es tiren sense xarxa i és estupendo. I ells són així i ho fan. I és un... Jo n'aprenc molt d'aquesta gent. I pel que fa a la gran pantalla, què ens recomanaries ara mateix? Em va agradar molt la del George Clooney, Los Descendientes, em va agradar ell també, que a vegades diuen els Clooney, però aquesta cosa que fa tan minimalista que amb res diu molt i això és molt difícil. Tú no tienes idea de nada, ¿verdad? Papá, mamá te estaba engañando. Després de Artist, clar, sóc el tòpic, però va haver un moment en el meitat de The Artist que va semblar una miqueta llarga perquè ja saps com acabarà, no? Encara que hi ha sorpreses al final. Every time it rains, pennies from heaven. I després, per exemple, l'altre dia vaig anar a veure Drive perquè em van dir que molt bones crítiques i molt bona, i no és un tipus de pel·lícula que jo veuria, perquè així de cotxes, però en canvi la vaig trobar superinteressant i molt bona, també una feinada d'actors. I en l'àmbit literari, ens parlaries d'alguna lectura recent o pendent? M'agrada molt la dona del Paul Auster, que no sé pronunciar el seu nom, la Siri Hutzblitz o no sé què, com es diu. I ara ha fet un que es diu Verano sin hombres, que l'estic llegint, que m'agrada molt. Està molt bé aquest llibre. Bueno, jo soy fan del Paul Auster, ara ha sortit l'últim i ja el tinc a l'iPad, però encara no me l'he llegit perquè si te'l compraves abans, això no sé si es pot dir, però si te'l compraves a l'iPad, no, et sortia més barat. Tenim entès que les sèries televisives t'ocupen molt de temps. Ens ho confirmes? Soc bastant serieyonqui, jo. Ho veig bastant tot. Les que m'han entusiasmat sempre més han sigut els Soprano o Six Feet Under, aquestes han sigut... I ara The Wire. The Wire ja sé que vaig tard, que molta gent m'ha dit, però aquesta... Però estic acabant. The Wire m'entusiasma. Oye, chaval, ¿quieres que te crezca el bigote? La próxima vez que mees, coges los meos, te los pones en las puntas de los dedos y haces así. I la compenso una miqueta amb Downton Abbey, perquè és que The Wire és molt heavy, és com molt dura.
I llavors l'altre és tan maca i és tot tan bonito i tan ben fet i actuen tan bé aquests anglesos, que ho fan tan bé, que és un gust. Necesito saber más sobre el condado si voy a quedarme. Bueno, he pensado que podría enseñarle las más cercanas. I ja per acabar, quina música escolta la Mamen-Duc? Diria els Amics de les Arts, perquè l'altre dia vam coincidir amb ells en una entrevista i són supermacos i amb un d'ells havien coincidit també a Jetlag. Perquè no hi ha color, si em fa dir que vull ser de gran, jo Jacques Cousteau. I llavors jo ja vaig als meus de tota la vida, que és el Bruce Springsteen o coses d'aquestes més radicals, que ara torna i també treu nou disc, no? Ara torna a Barcelona, vull dir, i ha tret un disc nou que encara no he sentit només una cançó. Molt bé, doncs ja s'ha acabat, ha passat molt ràpid, ens ho hem passat molt bé i res, ja està. Moltes gràcies i adeu.